Hola, molt bona tarda. Foment de Terrassa formarà una vuitantena de joves amb baixa qualificació. És el programa Joves per l'Ocupació i vol orientar i formar persones que no tinguin el graduat de secundària o que no hagin continuat els estudis. Els hi expliquem en uns moments, abans fem un repàs en titulars a altres notícies del dia. La taxa d'atur entre els graduats en formació professional és del 15%. En canvi, l'índex general dels joves d'entre 16 a 24 anys sense aquests estudis és de fins al 50%. La delegació de Pastoral Familiar del Bisbat de Terrassa ha posat en marxa el Centre d'Orientació Familiar. Es tracta d'un servei d'atenció que ofereix orientació, assessorament i formació permanent a les famílies. El CAU ple de lletres lamenta el tancament de la llibreria Catalònia de Barcelona després de més de 80 anys de servei. Des de Terrassa es considera que el tancament del comerç és un toc d'alerta pel sector. Més de 250 persones s'han interessat pel programa Joves per l'Ocupació, una iniciativa de foment que formarà nois i noies que tenen una baixa qualificació professional. S'oferiran 4 cursos que van des de l'àmbit del comerç fins a l'hostaleria, passant per la construcció de decorats. Foment de Terrassa organitza un programa que formarà una vuitantena de joves amb baixa qualificació. S'anomena Joves per l'Ocupació i s'encarrega d'orientar, tutoritzar i formar persones que no tinguin el graduat de secundària o que després d'haver-lo aconseguit no hagin continuat els estudis. Hi participen joves d'entre 16 i 25 anys. Aquests dies Foment s'encarrega en diverses sessions d'informar els que s'hagin interessat en el programa, que han estat més de 250. D'aquests seran seleccionats 80. La motivació sobretot és una cosa molt important. La motivació, la disponibilitat, les ganes d'aprendre, de continuar formació a l'ESO si no la tenen. Això es valora molt i es valora després amb una entrevista que fem amb ells. El següent pas és guiar l'alumne per un dels 4 cursos que s'ofereixen, dependent de comerç, introducció a l'hostaleria, atenció al client en l'àmbit administratiu i construccions efímeres i decorats. Jo estava apuntat a l'IES Terrassa, sí. vaig entrar a un curs que no m'agradava i ho vaig deixar. I ara vinc aquí per a veure què hi ha. Pues estava apuntant en un módulo administrativo y sé que me fue mal y ahora estoy buscando otro módulo para estudiar. O estética, o peluquería, hostelería, cualquier cosa. Sí. Ratios del percentatge d'atur juvenil a nivell de Catalunya sí que estan molt, molt elevats, fins i tot en alguns casos arriben al 50% i escaig, però Terrassa sí que, per exemple, les dades que tenim no és aquest cas. No? És a dir, podem parlar d'un 30%, vale? En les dades que tenim. Tots els alumnes rebran un seguiment personalitzat fins a la fi del curs, al març del 2014. Durant aquest temps se'ls ensenyarà les competències bàsiques i podran realitzar pràctiques en empreses. També rebran la formació adequada per facilitar l'obtenció del títol d'ESO en cas que no el tinguin. Aquest projecte s'ha subvencionat per la Generalitat, que aporta 312.000 euros, l'Ajuntament de Terrassa 47.000. Una altra mesura que engegarà l'Ajuntament per lluitar contra l'atur és la posada en marxa de 64 cursos de formació a través també de Foment. L'objectiu és facilitar la inserció laboral als treballadors sense feina. L'oferta engloba especialitats com administració, hostaleria o turisme. Més de 1.000 persones es beneficiaran dels cursos de formació que l'Ajuntament de Terrassa ha iniciat a través de Foment. Són 7 mòduls o especialitats formatives que, amb 64 cursos, s'adrecen prioritàriament a persones en situació d'atur. Els alumnes que facin tots els cursos d'una especialitat rebran un certificat de professionalitat que n'acreditarà les competències essencials per a la seva inserció laboral. L'oferta de mòduls va des de la família professional de l'administració i gestió fins a l'àmbit de l'energia i l'aigua, passant pel sector químic i l'hostaleria i turisme, entre altres. En total, els cursos formaran 1.152 persones. El Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat hi ha atorgat una subvenció de 309.000 euros, una quantitat molt inferior a la d'anys anteriors i que ha obligat el consistori a afegir-hi 85.000 euros. D'aquests, la meitat es destinaran al mòdul d'instal·lació de calefacció d'aigua calenta i sanitària, amb 550 hores de formació. L'altra meitat de l'aportació municipal és per contractar 2 persones per a la gestió del programa de formació per a l'ocupació.
Els cursos s'impartiran al campus professional Vallparadís, a l'Escola d'Hostaleria Torre Mossèn Homs i a Foment de Terrassa. Una formació professional que presenta resultats positius, així ho apunta l'últim estudi d'inserció laboral de l'AFP. L'informe indica que els graduats d'ensenyament professional estan menys exposats a l'atur. La taxa d'atur dels graduats en formació professional és només del 15%, quan la taxa general dels joves de 16 a 24 anys és del 50%. Són dades de l'estudi Inserció laboral dels ensenyaments professionals, que analitza la situació laboral de més de 25.000 persones, dues de cada tres graduades al 2011. De l'informe, doncs, es desprèn que el 85% dels graduats en formació professional té de moment resolta la situació. Un 30% treballa, un 40% continua estudiant i un 15% compagina les dues coses. L'índex d'inserció laboral d'aquests graduats és similar a la de l'any 2010. El nivell d'ocupació és més elevat en els cicles formatius de grau superior que en els de grau mitjà. La meitat dels graduats que no troben feina és per manca d'ofertes laborals adequades a la formació rebuda. La manca de formació o la manca d'experiència no arriben a un de cada quatre casos. La poca formació a l'hora de buscar feina és més habitual en els programes de qualificació professional inicial i, en canvi, la poca experiència ho és més en els cicles formatius. El nivell d'inserció és més alt en les branques tèxtil i de confecció, però també activitats i ensenyaments esportius. Per contra, hi ha més atur en les indústries alimentàries, la fusta i suro i imatge personal. A l'estudi han participat centres de formació professional de tot Catalunya. De la ciutat, l'Institut Terrassa, l'Escola Pia, el Pla de Transició al Treball, l'Escola d'Art i el Centre de Formació Professional Sant Domènec Sàvio. La Cambra de la Propietat de Terrassa posarà en marxa un nou projecte. L'entitat oferirà un servei de gestió i administració a les comunitats de propietaris. La intenció és tenir-ho a punt en dos o tres mesos. La Cambra de la Propietat Urbana de Terrassa i Comarca oferirà un servei integral d'administració de les comunitats de propietaris i ho farà en dos o tres mesos. Només falta adequar el nou edifici que l'entitat ha adquirit aquest desembre als baixos del número 1 del carrer Vázquez de Mella, molt proper a la seu de la Cambra, i contractar 4 o 5 persones per portar la nova cartera de clients. Segons el secretari de la institució, Joan Planes, hi ha una demanda creixent de comunitats que busquen una gestió integral i segura. Que el que estan demanant bastant les comunitats és un tema de seguretat. És a dir, jo el que vull és tenir que qui m'administri sigui segur. Repeteixo que aquí a Terrassa de bons administradors n'hi ha, val? Però el mercat també està bastant enrarit. Planes puntualitza que el Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona ha inhabilitat els gerents que en els últims mesos han estat notícia per estafar els seus clients a Terrassa, Jordi La Piedra, de Finques La Piedra, i Màrius Estivill, d'Immo Group, i que hi ha altres empreses que funcionen amb totes les garanties. El nou Servei Integral d'Administració de Finques inclourà des de l'elaboració i execució del pressupost el manteniment de la finca des del punt de vista de neteja i incidències, passant per la seguretat de l'edifici. La quota que les comunitats hauran de pagar, segons Planes, estarà situada a la franja mitjana perquè la Cambra és una associació que pretén donar bons serveis als seus socis. L'entitat ja oferia un servei d'administració de finques de lloguer i assessora unes 250 comunitats de propietaris que s'autogestionen per una quota estàndard d'uns 200 euros anuals. Aquestes activitats es mantenen, però l'atenció s'amplia i millora amb la posada en marxa d'aquest nou servei integral d'administració de comunitats de propietaris. L'oficina administrativa Palaus i Rius Consultors s'han fusionat en una sola firma que oferirà més serveis i especialitats. Palau Rius manté les seves dues oficines a Terrassa i vol créixer més enllà del Vallès, amb noves seus a Barcelona, Madrid, Andorra i Almeria. L'oficina administrativa Palau i Rius Consultors s'han fusionat sota el nom de Palau Rius. Des de l'1 de gener s'han convertit en la firma més important del Vallès, tant pel nivell d'especialitats que abasten com pel volum de professionals que hi treballen, més de 50. Els dos despatxos mantenen les seves seus i es barreixen els equips per àrees. Així, a l'edifici de la plaça Clavé s'ubicarà la part tributària i mercantil i a l'avinguda Jacquard els serveis centrals, la formació, els recursos humans i la part laboral.
Es tracta de visualitzar que són molt més que assessories fiscals i tributàries. També compten amb advocats de totes les especialitats, àrea de recursos humans i laboral. Els dos presidents expliquen que uneixen forces i equips per oferir un servei multidisciplinar i integral a les empreses, adequat a les necessitats del moment. Si hem perdurat i hem arribat fins on hem arribat, o en el cas de Palau, doncs és un despatx quasi centenari, és perquè en cada moment s'ha sabut adequar a quina era la necessitat del mercat. Doncs aquest és un pas més, és a dir, estem en una realitat diferent, en unes necessitats diferents, i el que hem de fer és adequar-nos en aquesta exigència del mercat per atendre les necessitats dels nostres clients. Que hem de ser potents, que hem de tenir un equip de professionals verdaderament preparats, i el fet d'unir forces el que fa és que tenim molta més capacitat d'abarcar les àrees de servei a les empreses i tancar el cercle, doncs, de que realment els donem una consultoria integral. El projecte que els dos despatxos inicien té ambició vallesana, però vol créixer, aprofitant l'estructura sòlida que s'ha aconseguit amb la fusió. Palau Rius vol afrontar reptes més grans. Així tindran seu a Terrassa i també a Barcelona, Andorra, Madrid i Almeria. El Bisbat de Terrassa ha posat en marxa un centre d'orientació familiar, un servei d'atenció i assessorament a les famílies. La iniciativa compta amb la col·laboració d'especialistes de diferents àmbits. La Delegació de Pastoral Familiar del Bisbat de Terrassa ha posat en marxa el Centre d'Orientació Familiar, un servei d'atenció a les famílies en totes les seves dimensions. El COF pretén fer una activitat d'orientació, assessorament i formació permanent de la vida conjugal i familiar. A banda d'ajudar a fer front a problemes com la mort o de relació, també treballa la prevenció i imparteix cursos. Una dinàmica d'acolliment a tot tipus de persones, sobretot de caire tipus familiar, no? Esposa, o marit-muller, o bé família, amb nens que tinguin una necessitat psicològica o una necessitat de diàleg o una necessitat de treballar-se mútuament, etc. Un equip de 5 persones va començar fa un any a donar forma a aquest projecte, que ja existeix en altres diòcesis. En aquest temps han aconseguit la col·laboració de 25 professionals de diferents àmbits. Això ha sigut una cosa genial. En qüestió d'un any hem pogut organitzar un COF sense fer gairebé soroll. Ha sigut impressionant. Gràcies a la resposta d'aquests voluntaris, especialistes en que cada un té la seva feina i té el seu treball i tal, però que ells volen de manera gratuïta i voluntària fer aquest servei a nivell més diocesà. L'atenció a les persones que ho sol·liciten es pot fer a 5 punts diferents a la comarca. Això també és molt interessant perquè obres la perspectiva. Primer, ens apropem molt a la persona que demana la informació, si és de Sant Cugat, si és de Granollers, si és de Sabadell o si és de Terrassa, doncs al voltant d'on és la persona que demana, li podem atendre directament. I així no cal que es desplaci molt tampoc. Actualment, el punt de referència d'aquest servei és l'edifici del Bisbat de Terrassa al carrer Vinyals, però de cara a l'any vinent està previst centralitzar-ho a Sabadell. Cada dimecres, el Casal dels Telers organitza activitats dins el cicle de salut comunitària per a gent gran. Ahir a la tarda, el centre va acollir una conferència sobre l'insomni a la tercera edat i com combatre'l. Despertar amb un somriure és la imatge més evident d'haver fet un bon descans i alhora dona nom al títol d'una conferència sobre l'insomni en la tercera edat que aquest dimecres s'ha fet al Casal dels Telers. Experts en salut comunitària recomanen a les persones de la tercera edat planificar bé el dia amb un esmorzar potent i una dieta equilibrada. També aconsellen àpats variats i sopars moderats i fer exercici regularment. Però sobretot es recomana controlar la ment, aprendre a relaxar el cos i rebutjar els pensaments negatius, regular la respiració i compensar l'equilibri d'oxigen i carbònica i el cervell. Molta gent de la tercera edat té trastorns d'ansietat que no ho saben, no? I aquesta ansietat que tenen per problemes, no problemes seus, sinó problemes de les altres, de les seves famílies, i més ara, en aquesta situació de crisi, això fa que hi hagi aquests pensaments recurrents que impedeixen dormir i descansar bé. I és el sentit de controlar aquestes pors, controlar aquest tipus d'estrès, millorarà moltíssim el descans. Aquesta conferència forma part de les activitats que cada dimecres organitza el Casal del carrer Sant Leopold dins un cicle de salut comunitària adreçat a la gent gran. Uns 50 avis han seguit de prop les instruccions dels membres de la comissió per millorar la qualitat del son, dormir sense preocupacions i despertar-se amb un somriure.
Obrim els esports amb hoquei i no amb hoquei herba, sinó sala. I és que aquest cap de setmana comença el Campionat de Catalunya de primera masculí. Dels 8 equips participants, 7 d'ells són de Terrassa. La fase de grup es disputarà als camps de l'Atlètic i la Gara. Els de Can Sales es perfilen com a favorits. Aturada la divisió d'honor masculina d'hoquei herba, la modalitat de sala pren el protagonisme els propers dies. Aquest cap de setmana arrenca el Campionat de Catalunya de primera masculí amb la disputa de les tres primeres jornades. Hi participen un total de 8 equips, 7 d'ells terrassencs, més el polo, en una competició amb un clar accent agarenc. Barcelonins, Club Deportiu Terrassa Atlètic i Agara 35 estan enquadrats en el grup A, mentre que EHC, Vallès, Agara i Atlètic 1952 formen el grup B. Els pavellons de Can Sales i del Club Agara seran els escenaris de la fase de grups. Dissabte els equips afrontaran doble compromís, mentre que diumenge disputaran el tercer partit. Els dos primers classificats de cada grup lluitaran pel títol a partir del 19 de gener, quan es disputaran les semifinals. La final serà el diumenge 20 al pavelló de Can Sales. L'Atlètic surt com a favorit per revalidar el títol, amb el permís de l'Agara, finalista a les darreres edicions. Tant el campió com el subcampió tindran garantida la participació a la fase final del Campionat d'Espanya, mentre que tercer i quart s'hauran de jugar al bitllet a les fases sectors, que es disputaran el 26 i 27 de gener. El Campionat de Catalunya Femení de Primera de Sala no començarà fins d'aquí a dues setmanes, i és que encara resten dues jornades de la Divisió d'Honor d'Herba per disputar, abans de l'aturada de la competició per la participació d'Espanya a la segona fase de la Lliga Mundial que tindrà lloc a València. El club de futbol Maurí Nagara està estudiant suspendre totes les competicions esportives previstes per aquest cap de setmana quan s'havia de reprendre la Lliga. I és que les esquerdes que van començar a aparèixer pel moviment de terres dels últims dies s'han estès per altres punts d'aquesta instal·lació. Ja afecten a 4 vestuaris, la secretaria, el magatzem i també s'han començat a veure les primeres esquerdes al bar que hi ha dins d'aquest recinte. Els responsables del Maurí Nagara estan a l'espera d'una solució provisional en les pròximes 24 hores per part de l'Ajuntament, que consisteix en la col·locació de vestidors prefabricats. En cas de no portar-se a terme, se suspendran els 11 partits que hi havia previstos entre dissabte i diumenge en les diferents categories. La històrica llibreria Catalònia de la Ronda de Sant Pere de Barcelona tanca després de 88 anys d'activitat. La crisi més accentuada al sector del llibre ha generat una davallada de vendes que ha obligat els propietaris a prendre aquesta decisió. Hem volgut saber l'opinió de la llibreria Casa del Llibre a Terrassa sobre aquest tancament i com veuen el futur del sector. Una de les llibreries amb més història de la ciutat, el Cau Ple de Lletres, ara Casa del Llibre, lamenta el tancament de l'emblemàtica llibreria Catalònia de Barcelona, després de més de 80 anys de servei. Des de Terrassa es considera que el tancament del comerç a tocar de la plaça de Catalunya és un toc d'alerta pel sector. Una notícia ben qualificada greu, no? Perquè és una llibreria emblemàtica tota la vida, portava 88 anys treballant-hi, i situada al centre de Barcelona. Havia sigut la llibreria de l'editorial Selecta, la importància és capdal, i el fet que tanqui és molt negatiu pel sector. I a part, jo crec que és un toc d'alerta de com estan les coses i de cap a on poden anar. Des del carrer Cremat, que també constaten els efectes de la crisi, aposten per nous productes com ara una línia de jocs educatius o el llibre digital, amb el suport d'una potent cadena del sector com és la Casa del Llibre. Una aposta de futur, mig present, futur. Clar, des que han començat a sortir les novetats en e-book, la gent s'ha obert aquesta nova finestra, que és dir, vaig a llegir en un altre format, que no és ni el trade ni la butxaca. Un format nou, que les noves generacions sobretot són les que més s'hi agafaran. I nosaltres hem volgut estar des del principi en aquesta aposta, tenint els nostres propis lectors de llibre digital i tenint la Casa del Llibre.com, que és la finestra a poder comprar els llibres digitals. També consideren negatiu i un excés per a les llibreries el miler de títols que cada mes les editorials posen al mercat. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals volen ampliar el nombre de socis. L'entitat cultural busca atraure joves i ho farà presentant diversos avantatges, com ara descomptes a les botigues de la ciutat i també a les entrades dels teatres.
L'entitat Amics de les Arts i Joventuts Musicals vol ampliar la seva massa social. En l'últim any s'ha produït una davallada del 10% dels socis i ara són 440. Per això volen consolidar els que ja tenen i aconseguir-ne de nous, sobretot gent jove. L'objectiu és acaparar l'atenció de les persones interessades en l'activitat cultural mitjançant una programació pròpia variada i també amb diversos avantatges, com descomptes en les entrades a l'auditori, al festival de jazz, al centre cultural, al teatre principal i a l'Alegria. Si som una entitat que defensa i promociona la cultura, escolta, que els nostres socis amb tots els esdeveniments i actes culturals doncs, de la ciutat puguin tenir avantatges. I això en què es tradueix? Doncs, home, descomptes als esdeveniments culturals propis que fem aquí, però també a altres que es fan a la ciutat. Els responsables de l'entitat també estan treballant per oferir als seus socis descomptes en diversos comerços relacionats amb el consum cultural i que comptaran amb un distintiu. Nosaltres publicitem els nostres socis aquests establiments comercials. Aquests establiments comercials ofereixen als nostres socis un descompte. Ara ja tenim una dotzena d'establiments i això doncs anirem ampliant. Amics de les Arts i Joventuts Musicals ofereix actualment activitats relacionades amb el teatre, el cinema, la fotografia, les arts plàstiques i visuals, a més de comptar amb el Cor Montserrat, el Club de Jazz i conferències del Grup d'Opinió i de Literatura. Aquesta setmana hem conegut els nominats als Premis Gaudí de Cinema i entre ells apareix el documental Jordi Dauder, La revolució pendent, un treball del terrassenc Antoni Verdaguer. La pel·lícula optarà a premi a millor documental. Amb aquesta cinta, Verdaguer ha volgut retre homenatge a l'actor que va morir l'any passat. També es fa un retrat de la generació que va néixer durant la Guerra Civil. Verdaguer era amic i havia estat company de professió de Dauder amb més de 12 produccions. En el documental hi apareixen més de 30 personalitats del món polític i cultural que repassen la vida i la seva relació personal amb Dauder. Els Premis Gaudí s'entregaran el 3 de febrer al Barcelona Teatre Musical. Es veuen a l'aigua, això tampoc és viure, per això s'està bé. Aquest dimecres s'ha presentat la nova xarxa. L'entitat és fruit de la fusió de Com Ràdio i la xarxa de televisions locals, una plataforma que agrupa televisions i ràdios locals d'arreu de Catalunya, entre elles Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal. En aquesta nova etapa, la xarxa fa una clara aposta per la informació local. La intenció és que els mitjans locals segueixin produint continguts informatius propis i de qualitat. A la presentació han assistit una vintena d'alcaldes d'arreu del territori català. Doncs amb aquest apunt sobre la nova xal ens acomiadem. Recordin que poden seguir la informació local en properes edicions informatives a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal i a internet a través del terrassadigital.cat. Gràcies per ser-hi un dia més. Fins demà. Que vagi bé.